la filosofia de l'Almosta és treballar amb producte de proximitat, si pot ser ecològic al 100% millor, i de temporada. O sigui, bàsicament aquestes són les tres premisses que nosaltres ens obliguem a posar i que com a mínim compleixi dues d'aquestes premisses. Treballem sempre directament amb el productor, o sigui, amb el pagès directament, amb el pescador directament no podem perquè treballen a través de la llotja, però sí a través de la llotja, amb el carnisser directament, amb els productors de vins, de cerveses artesanes. Intentem no tenir productes químics. De fet, no tenim cap. Si algú ve a demanar un refresc d'aquests industrials, aquí no el trobarà. Tenim uns refrescos ecològics que són similars. Moltes vegades el que ens passa és que falta que la gent conegui aquest pas previ de selecció. Som un restaurant bastant econòmic pel tipus de menjar que oferim.